Hola, soc Gisela López, una de les educadores de Patrimoni Històric de Calafell, i avui us vinc a parlar sobre el Calafell pescador. Encara que no us sembli, Calafell va ser fa uns quants anys un poble de pescadors. Per fer-ho, doncs, entrarem dintre aquest edifici que tinc aquí darrere, que és l'antiga cofreria de pescadors, a dia d'avui reconvertida en un centre d'interpretació del Calafell pescador. Per això, si us sembla, m'acompanyeu i anem cap a dintre. Vinga! Ja estem dintre de la cofreria, aquest edifici emblemàtic per la comunitat de pescadors. Aquí al costat tinc una maqueta, que és una maqueta que si veniu a la cofreria podreu visitar-la i veure-la. És una maqueta que ens reflexa com era aquest front marítim tan diferent a dia d'avui. A la maqueta representa el front marítim als anys 40, ben bé com era. Està representat, diguéssim, la maqueta pròpiament i com era aquest front marítim, estava dividit en dos trajos. El trajo, diguéssim, que us volia comentar més, potser és el trajo de l'Espineta. Diguéssim, seria de la cofreria, o sigui, separaria el carrer Sant Pere. Es diferenciaria els dos trajos. Per què comentar-vos més el trajo d'Espineta? Perquè realment a dia d'avui és allà on es conserven encara les úniques 3 cases de pescadors que existeixen a dia d'avui. Es conserva Casa Barral, reconvertida en museu, que el podeu visitar, i és l'única casa visitable en si, i després en tenim 2 més, que són les que conserven la façana més original d'aquestes casetes de pescadors, que a dia d'avui estan reconvertides en un restaurant, que seria el Pebre Negre, i l'altre seria una vermuteria, que és l'Espineta, que havia sigut propietat també del senyor Carlos Barral, perquè Casa Barral va ser propietat de senyor Carlos Barral. Senyor Barral va ser editor, va ser escriptor, va ser poeta i polític al final de la seva vida, i aquesta casa va ser la casa d'estiueig habitual, d'acord? Llavors, aquest Calafell pescador, quan comença? S'inicia al segle XVII. Llavors, comença, diguéssim, no existeix en si els propis pescadors que es dediquen al 100% a la tasca de pescadors, sinó que comencen a fer l'intent de dedicar-se a això. I llavors construeixen un tipus de cabanetes que els serviran per guardar tot el que són els seus estris. Després, quan se n'adonen que es poden dedicar a aquesta professió, començaran a construir el que s'anomenaran les botigues de pescadors, és a dir, aquestes cases. Seran edificis de 2 plantes. La planta inferior és on guardaran els estris, on hi ha la cuina, hi ha una petita eixida, i la part superior és on estaran les habitacions. Si veniu aquí a la cofreria i veieu la maqueta in situ, veureu que hi ha representada alguna casa amb escales exteriors. Això és perquè aquestes cases hi vivien 2 o més famílies. És a dir, l'escala era l'accés a la planta superior on vivia una família i la part de baix vivia l'altra família. Cal comentar que pels pescadors un element molt important que encara conservem, a dia d'avui el tenim aquí al costat de la cofreria, a l'exterior, és el bot salvavides. El bot salvavides es va poder comprar gràcies a, a aquesta cofreria. I indispensable era tenir, un espai on es pogués guardar aquest bot. Quan es va aconseguir tenir aquest espai, es va poder comprar. Aquest bot salvavides, com expliquem als nens, és, o jo us explico, és l'ambulància d'aquests pescadors. Abans de tenir aquest bot salvavides, realment, si tenien algun perill, s'havien d'encomanar a Déu, aquests pescadors. En canvi, amb el bot salvavides, si tenien algun problema al mar, aquest bot els podia rescatar, com va ser el cas. Originalment, aquest bot salvavides estava al carrer Montserrat amb l'actual passeig marítim. Allà és on estava la caseta original d'aquest bot. Comentar-vos que la tasca dels pescadors aquí a Calafell no va ser gens fàcil, realment, perquè no hi havia port, no hi havia un port pesquer en si. Llavors, què succeïa? Que les tasques es feien molt més farragoses, eren molt més complicat, tot, realment. Els pescadors, llavors, què tenien que fer? Realment ser molt especialistes amb el que feien, perquè, clar, a la comunitat de pescadors no només hi ha pescadors, hi ha diferents persones que fan diferents tasques, com les remendadores, que són les que treballen pròpiament a la sorra, les que acusen aquestes xarxes que habitualment menjaven els dofins. I, a part, teníem altres gent, el propi cuiner que anava dins les barques, el senyor que posava els pals pròpiament per poder fer lliscar les barques cap al mar, etc. O sigui, era una tasca molt, molt especialitzada i gràcies a això era considerada la flota de Calafell una de les flotes més importants d'aquesta zona. Ara
ara estem en un altre espai de la cofreria. En aquest espai hem volgut representar, amb aquesta paret d'aquí, a la meva dreta, doncs tot el que serien estris que utilitzaven els pescadors, ja sigui pròpiament dins la barca, com a fora, com hem comentat abans, el sorral també era un lloc de feina. Aquí veureu peces originals, són originals perquè ens les han proporcionat gent d'aquí de Calafell, totes són de Calafell, fills de pescadors, etc., que han volgut col·laborar en fer aquest museu. I a la meva banda esquerra, doncs veureu representat, si veniu, doncs veureu representat totes aquestes feines, totes aquestes tasques que us explicava abans, d'acord? Tan específiques perquè fos considerada Calafell una de les flotes, o la flota més important d'aquesta zona. Abans de despedir-me no volia deixar de parlar de la maquinilla. La maquinilla és molt important per aquesta cofreria. Gràcies a ella, aquest edifici està en peu. Aquest edifici el volien tirar, fer un altre projecte que res que tenia a veure amb aquest Calafell pescador. La gent es va indignar molt i va recórrer a la Generalitat. Doncs la Generalitat la va considerar la maquinilla un patrimoni cultural bé singular. Això significa que allà on estigui, dintre d'aquest edifici, que pertany, tot i ser un annexe, com us deia, pertany a la cofreria, aquest edifici s'ha de mantenir en peu, no es pot tirar. D'aquesta manera vam aconseguir mantenir aquesta cofreria i reconvertir-la en el museu que és a dia d'avui. Doncs moltes gràcies per la vostra atenció i espero que ens vingueu a visitar. Així que fins ben aviat.